Em dic Marta i sóc agent jurídic immobiliari de l'Aquibull. Avui us volem presentar un pis a Agramunt molt gran, una ocasió inigualable. Quasi 150 metres quadrats de pis, el terra és de parquet, té un menjador increïblement bonic i solejat, dona davant de la plaça de l'Església al costat de l'Ajuntament. Les portes tenen motllures, les finestres també tenen motllures. Està completament reformat tant l'instal·lació elèctrica com la instal·lació d'aigua. La cunyà, com podeu veure, és molt espaiosa. Té mobles a dalt, mobles a baix, campana, vitroceràmica i forn. I té una gran finestra. Compta amb 4 habitacions molt i molt grans. Aquesta és l'habitació de matrimoni. Al rebedor és molt bonic, el que fa que sigui una finca noble especial. Aquesta és la segona habitació. El bany de cortesia també és gran, amb plat de dutxa i completament ventilat. Aquesta és la tercera habitació. Té un quarto de rentador i aquest és el bany principal. Vàter, bidet, gran banyera i també exterior, com tota la resta de l'habitatge. I veiem ara la quarta habitació, amb motllures de guix als sostres. Realment és una finca preciosa. A la part de dalt de l'edifici hi ha una terrassa comunitària amb unes molt bones vistes. Tenim l'Ajuntament, tenim l'església. El pis compta amb un traster. No deixeu escapar l'oportunitat de visitar aquesta finca noble al centre d'Agramunt. Som l'Aquibull, agents jurídics immobiliaris, i ens trobareu a l'Avinguda Catalunya 3 d'Agramunt o al telèfon 93 39 09 97.